Exactament, és un acte bueno, que es fa cada any, però està, bueno, ha participat molta més gent, han participat també més entitats del poble que fins ara no havien participat, vull dir que això també ha fet que s'incrementés la participació. I també, com has dit, bueno, gent que no viu aquí, però que té familiars o arrels d'aquí al poble i que este dia també ve aquí a passar-ho amb nosaltres i participa sobre l'ofrena. A la patrona de Vítem, la Mare de Déu de l'Oliva. Tots aquests productes pugen de la casa d'acollida de Tortosa demà i bueno, es reparteixen en les persones més necessitades de Tortosa. I bueno, totes aquestes coses s'han recollit, van començar el cap de setmana passat i avui també, vull dir que durant els dos caps de setmana m'està recollint totes les coses que, bueno, el que ha portat la gent per tot el poble. Estem molt contents perquè la gent del nostre poble enguany ens ha respost molt i també amb la col·laboració de moltíssima gent que hem tingut. Donem pas i al Club Esportiu Montaspre. Repetim que tota la vianda que tenim en aquesta ofrena de flors i fruits és de tres aportacions, una la del dia del repartiment del panoli, l'aportació dels jubilats i després també el que es va exportar aquí a la plaça. És a dir, que a la llarg d'aquests dies intensos de festa podreu comprovar de que, com heu vist a l'ofrena, que la major part d'entitats del poble ja estan participant, a la vegada des dels pitufos, dic jo, fins als més grans, que inclús hi havia algunes persones que han vingut en closes, concretament la meva dona, que també ha dit, estic bé, doncs vull anar, i això és una satisfacció per a tot el poble. Perquè realment el tema de la vestimenta en trajes de lloc, com ha dit Conrad, sabeu que una de les primeres ofrenes que vam fer, si no recordo malament, és l'any 50, això va arrencar d'aquí, dels horts de Vítem. Llavors, insistim molt en, si és possible, el repartiment de panoli, actes com l'ofrena, actes com la professó i tot això, tot i que és un símbol religiós, doncs és un sistema de que hauríem d'anar en vestimenta típica. Gràcies per la vostra col·laboració. Segur que la Mare de Déu de l'Oliva estarà agraït d'aquest gest multitudinari que tots han fet. Visca la Mare de Déu de l'Oliva! Visca Vítem! I cantem ara l'himne a la nostra patrona, la Mare de Déu de l'Oliva. Una muntanya escarpada, mig encoberta de neu, volgué prendre per morada la Mare del Fill de Déu. Des d'allí favors envia a qui li sap de visitar. Des d'allí favors
acompanyarem en la seva festa, en la festa de la Mare de Déu de l'Oliva. Que tingueu tots bona nit i una bona festa major. Perquè ella me la vaig estimar molt, d'acord? Doncs em sé que fa molt bé el dolç.